dia a dia és una miqueta complicat. Personalment jo em dedico a l'agricultura, després vinc així tots els dies, clar, reunions i això, entonces clar, es fa un poc, es pot fer a vegades un poquet pesat, però bé, ho porto bé. Estic content perquè tinc un gran personal a l'Ajuntament, són pocs, però estic molt content perquè són molt eficients. Quan vam entrar a l'Ajuntament tenien tots els problemes greus importants. Un era el carrer Maulets, que és un carrer aquí darrere del forn, és un carrer que s'està desenvolupant, que s'està urbanitzant ara, i teníem el problema que ja teníem algunes cases construïdes però no tenien el subministrament elèctric de les vivendes. Aleshores era un problema a l'hora de construir més cases i ens hem hagut de gastar 140.000 euros en aquesta obra per a fomentar un poc també el desenvolupament del poble, que es construïsquen noves vivendes. Un altre problema que ens vam trobar quan vam arribar era el dotar i posar en marxa el nou pou de reg que ja havia fet. Otos és un poble eminentment agrícola, però teníem falta d'aigua per a regar els camps. És bàsicament de secar, però ara els últims anys s'han plantat molts bancals, sí, tot això. Hem restaurat també el llavador municipal, estem creant aparcaments en les zones que hi ha abandonats pel poble, o sigui, a part de netejar-los, netegem i creem aparcaments. I també tenim un projecte de recuperació d'una zona recreativa que és el paratge de la Font de Baix hasta el Peu de la Serra. És una zona on hi ha diversos assuts, bases, i el que hem fet és comprar alguns bancals. També tenim un conveni amb Diputació que ens dona 40.000 euros per a construir, per a rehabilitar-la. Per a recuperació del casc antic del poble, és un poble amb cases, n'hi ha moltes que són velles, hem creat una ordenança municipal on subvencionarem la rehabilitació de cases, sobretot el que són les façanes, les teulades, per evitar el deteriorament i que si no viuen, que es puguen ficar a la venda. Són mesures bàsicament enfocades a combatre el despoblament rural. El pas de compromís per a tots, jo crec que és sobretot que es treballa per la gent del poble, per a millorar la vida de les persones del poble. No hem fet unes obres espectaculars, però totes les obres que s'estan fent estan fetes per a millorar la qualitat i el benestar de la gent del poble.